a l'elaboració de les vostres tesis per compendis d'articles, si veieu que algun editor no us deixa posar cap versió dels vostres articles dins la tesi, ni la versió submesa, ni l'acceptada, ni la publicada, això ho haureu d'indicar en el dipòsit de la vostra tesi. En la pantalla TDX i TCO trobareu un apartat específic on heu d'explicar que els articles o capítols de llibre de la vostra tesi per compendi no poden estar dintre de la tesi doctoral perquè l'editorial no ho permet. Això implica que en la vostra tesi heu de fer constar la referència bibliogràfica de l'article o capítol del llibre que heu publicat i en el dipòsit explicar en quines pàgines i apartats de la vostra tesi queden afectades pel fet de no poder posar el text complet del vostre article. Això, a més, heu de portar una justificació dels directors de la tesi explicant per què no hi ha tots els articles en la vostra tesi per compendi d'articles. D'aquesta manera, podeu dipositar la vostra tesi seguint totes les recomanacions que les editorials on heu publicat els vostres articles o capítols de llibre marquen en matèria de publicació en obert.